Tres activistes d'Ànima Naturalis han estat durant una hora atrapats en un recinte per a denunciar el patiment i problemes psicològics com les leucosis que pateixen els animals als zoològics i en d'altres tipus de captivitat. Per la portaveu d'Ànima Naturalis, els animals tenen interessos diferents als que tenen els humans per exhibir-los en zoos. Los animales lo único que quieren es ser libres, no necesitan que nosotros los protejamos mediante jaulas y entonces creemos que la sociedad tiene que saber esto antes de ir al zoo y pagar su entrada, pues tiene que saber que los animales en los zoológicos sufren. Després de reconèixer que no podien mantenir adequadament els elefants i les seves complexes necessitats, diversos parcs zoològics han pres la decisió de no exhibir més aquests animals. El zoològic de Detroit va enviar dos elefants a un santuari, ja que, i segons paraules del seu director, així com els ossos polars no prosperen en climes càlids, els elefants asiàtics no han de viure en grups petits i espais reduïts. Els santuaris rescaten i cuiden els animals que han estat utilitzats en diferents usos, i no són venuts ni es reprodueixen, ja que la seva finalitat és cuidar els animals que han estat utilitzats i no crear-ne més, que mai podran tenir una vida lliure. Entonces pedimos al zoológico no solamente que no traiga más animales, sino que también busque un lugar para recuperar a los animales que ya viven aquí, que ya sufren zoocosis y diferentes trastornos mentales, y los lleven a un sitio adecuado, como sería pues, un santuario de elefantes, que ya existen, o tome la misma decisión que ha tomado otros zoológicos en Estados Unidos, por ejemplo, de descatalogar la especie de los elefantes zoológico, y en un futuro esperamos que los zoológicos se reconviertan en tipos de reservas o de santuarios para los animales, en lugar de ser un negocio basado en la cría y la venta de animales exóticas que se intercambian entre los zoológicos de diferentes partes del mundo con el fin de atraer al turismo, generar recursos económicos, etc. Ànima Naturalis reclama al Zoo de Barcelona que no només deixi de portar animals, sinó que comenci a buscar-los una nova llar apropiada als que ja té.